Benvinguts al primer dels vídeos on estudiarem l'antiga Grècia. Alguns de vosaltres potser us esteu preguntant per què estudiem una civilització tan antiga. Doncs bé, us explicaré dos motius pels quals estudiem aquesta antiga civilització. Primer de tot, per la rellevància històrica que va tenir aquesta cultura. I, per altra banda, perquè la nostra societat està altament influenciada per l'herència d'aquesta cultura. Si observem i prestem atenció, podem veure la clara influència de Grècia en la nostra societat. Observeu els edificis polítics, les biblioteques o els museus, i veureu que molts d'ells tenen un estil arquitectònic semblant. Aquest estil arquitectònic és de Grècia. Per què utilitzem aquest estil i no un altre? Per qui no ho sàpigui, el sistema polític que tenim avui en dia es diu democràcia. La democràcia permet escollir els càrrecs polítics mitjançant el vot individual de cada ciutadà. Aquest sistema es va inventar a la Grècia antiga, concretament a Atenes, una de les ciutats-estat més importants de tota aquesta cultura antiga. Per tant, quan un país copia aquest estil arquitectònic, està fent referència clarament a l'antiga Grècia i vol remarcar que el seu país és una democràcia. No només trobem similitud en l'arquitectura, sinó també en les escultures. A banda de l'art i la política, la nostra societat encara està influenciada pels filòsofs de l'antiga Grècia. Els filòsofs eren pensadors que intentaven solucionar problemes o dubtes a partir de la raó, com per exemple, què és la justícia, què és l'amor, existeix l'infinit, existeix Déu. Els filòsofs més importants d'aquella època, com Sòcrates, Plató o Aristòtil, encara els estudiem avui dia. Per últim, els grecs també ens han aportat les bases del teatre, les Olimpíades i obres importants de la literatura, com la Ilíada o l'Odissea. Abans de començar, situem geogràficament Grècia. Grècia es troba al sud d'Europa, a la zona oriental del Mediterrani. Grècia es divideix en tres zones principalment: la zona que toca la península dels Balcans, la península del Peloponès i les illes del Mar Egeu. Com podeu preveure, per als grecs va ser molt important el comerç marítim, ja que una part molt important del seu territori estava dividit en petites illes. A diferència de l'antic Egipte, a l'antiga Grècia mai es va crear un imperi, ja que mai cap ciutat es va imposar per sobre de totes les altres. Totes aquestes ciutats compartien una mateixa llengua, una religió comuna i uns costums similars, però cada ciutat s'administrava de forma independent. Això es deu principalment al relleu geogràfic de Grècia. Per una banda, a les zones peninsulars de Grècia hi ha moltes zones muntanyoses, fet que facilita la protecció de les ciutats i la dificultat de moure's dins d'aquell territori. Per altra banda, controlar les illes era molt difícil, ja que n'hi havia moltes i estaven difuminades per tot el territori. Aquesta dificultat per comunicar tot el territori va impedir la creació d'un imperi similar al d'Egipte o l'imperi babilònic de Mesopotàmia. Com ja he dit, la principal activitat econòmica va ser el comerç marítim. A diferència d'Egipte i Mesopotàmia, aquí l'agricultura no va prosperar tant, ja que és difícil practicar l'agricultura en zones muntanyoses. Comencem estudiant les diferents fases per les quals va passar l'antiga Grècia. Aquesta antiga civilització té un recorregut de més o menys 3.000 anys. L'origen de l'antiga Grècia es troba en societats que eren encara més antigues que aquesta, com poden ser la civilització minoica o la civilització micènica. Els primers passos de la civilització grega es troben a l'illa de Creta amb la fundació de la civilització minoica. Aquesta civilització va coincidir en el temps amb els mesopotàmics i els egipcis, que ja hem estudiat anteriorment. Els minoics van ser comerciants marítims molt importants, com ho seran els futurs grecs. També destaquen per les seves ciutats i arquitectura. Si us fixeu, aquí trobem ja els inicis de la futura arquitectura grega. Un dels fets més importants dels minoics és que són la primera cultura europea que desenvolupa l'escriptura. Els mesopotàmics i els egipcis ja ho havien fet, però els minoics són els primers en fer-ho a Europa. La seva escriptura es coneix amb el nom de Lineal A i Lineal B. Aquesta escriptura és l'antecessora de la futura escriptura grega. Els futurs grecs també van heretar part de les creences dels minoics. No sé si us sona el mite del Minotaure. Aquest mite era molt famós dins de la cultura grega. Doncs bé, l'origen d'aquest mite es troba en la cultura minoica. Segons aquest mite, hi va haver un rei minoic anomenat Minos, el qual va tancar a una bèstia en forma d'humà i toro en un laberint. Aquest Minotaure cada any s'alimentava de les filles dels nobles més importants de les ciutats que el rei li donava. Si us fixeu, també és bastant similar a històries que coneixem nosaltres, com la història de Sant Jordi i el drac. La història del Minotaure acaba també amb l'aparició d'un heroi, Teseu,
el qual va acabar entrant dins del laberint i va matar a la bèstia. L'altra civilització històrica que he esmentat abans és Micenes. Aquesta civilització va conviure en el temps amb els minoics, però es trobaven una mica més al nord, a la península del Peloponès. A diferència dels minoics, que es van caracteritzar per viure del comerç, els micènics van ser una civilització de guerrers. De fet, els micènics van acabar conquerint l'illa de Creta, on vivien els minoics. Aquesta conquesta va implicar que els micènics adoptessin l'escriptura dels minoics, el lineal B. Els micènics també van conquerir altres zones, com part de l'actual Turquia. En aquesta zona es troba una de les ciutats històriques més importants, Troia. Els micènics van establir també les bases d'un dels mites més importants pels grecs, el mite de la guerra de Troia. Segons aquest mite, a Troia hi havia un príncep anomenat Paris, el qual es va enamorar de la dona del rei d'Esparta, Helena. Els dos van decidir fugir i marxar cap a Troia. Els principals reis micènics es van posar d'acord per anar a Troia i recuperar la dona del rei, ja que consideraven aquest acte com un atac. Segons el mite, la guerra va durar més de 10 anys, ja que era impossible accedir a la ciutat degut a les seves muralles. En aquesta guerra hi van participar herois mitològics com Aquil·les, un heroi que teòricament era invencible menys en una de les seves parts del cos, el tendó d'Aquil·les. Per això, aquesta part del nostre cos s'anomena així, en referència a aquest mite. La guerra va acabar quan a Ulisses se li va ocórrer la idea de crear un cavall de fusta gegant com un símbol de pau per entregar-lo als troians. La ciutat de Troia va acceptar aquest regal, el qual era una trampa, ja que durant la nit els soldats van sortir de dins del cavall i van matar a tota la població de la ciutat. Amb la fi de la civilització minoica i micènica i l'inici de la cultura grega, trobem una època que s'anomena època fosca. Per què té aquest nom? Bàsicament perquè és un període on deixa d'existir informació i hi ha molt poques restes d'escriptura. Aquest període s'acaba al 776 a.C., quan comencen les primeres Olimpiades. A partir del 776 comença el que es coneix com època arcaica. Durant aquest període, una de les característiques més importants va ser la colonització de noves terres. Com que no tenien prou aliments en les seves terres, els grecs van decidir anar a buscar aquests recursos fora de les seves terres. La paraula colonitzar, de fet, significa això, establir-se en un territori allunyat de la teva terra d'origen amb la intenció de poblar-lo i explotar la seva riquesa. Ara bé, no totes les colònies gregues pretenien ocupar les terres d'altres territoris. Algunes colònies gregues només tenien una finalitat comercial. A la zona de Catalunya podem trobar algunes de les colònies gregues més importants, com Emporio, que es troba a l'actual Girona, a la zona d'Empúries. En els propers vídeos continuarem estudiant la història de Grècia. Entrarem en el que s'anomena el període clàssic, que és l'època de màxim esplendor de Grècia i el més important. Estudiarem sobretot la història de les dues polis, de les dues ciutats gregues més importants de totes, que són Atenes i Esparta. I veurem algunes de les guerres més importants que van marcar sobretot la història de Grècia, com seran les guerres mèdiques i la guerra del Peloponès. Però això ho deixem per al proper vídeo.